El diputat de Solidaritat, Uriel Bertran, ha presentat denúncia contra l'empresa Abertis per retenció il·legal durant 45 minuts al peatge de Vilassar. La presumpta retenció s'ha fet al matí quan el diputat s'ha negat a pagar el peatge en el marc de la campanya No vull pagar i prou peatges, promoguda a través de les xarxes socials per acabar amb els peatges a Catalunya. Després de negar-se a pagar, Bertran tampoc ha volgut passar amb el semàfor en vermell per no cometre una infracció. Ha avisat els Mossos i finalment ha passat en verd una seqüència enregistrada pel partit mateix. Amb la denúncia, Solidaritat vol evitar que Abertis retingui altres ciutadans que secundin la campanya contra els peatges.